Doncs el diumenge de Pasqua aquí a Porreig fem les caramelles solidàries, que això ve de, ja de fa uns anys, quan va plegar la coral La Unió, llavors va passar un any o dos que el diumenge de Pasqua ens vam quedar sense caramelles. I llavors tota una colla doncs els vam com tornar a engegar, i això va assumir, vam dir, doncs el que recaudem ho donarem a Mans Unides, i ha quedat així, les caramelles solidàries per Mans Unides, i aquí ve cantar tothom qui vol, i és molt maco perquè en els assajos eren poqueta gent, però llavors el diumenge s'hi afegeix tothom qui vol, gent que ja havien cantat, com que cantem cançons que aquí amb els cors alegres, amb la polifònica, bueno, tothom les ha cantat. I els músics, tot aquest jovent que han passat per l'escola de música, alguns ja són professionals fins i tot, els més veterans del cor La Unió encara venen, hi ha Lluís Manovens de Cal Marçal i l'Àngel Valilla i l'Àngel Serra, són els més veterans. Gent que canta en el cor parroquial i bueno, doncs tothom qui vol. Les cançons que cantem també són ben locals, eh? El vals, cantem la Pasqua del Ramon Noguera i amb lletra del mossèn Solà, la sardana Volem, que també qui més qui menys, i sobretot doncs, des de fa molts anys la coral infantil la cantava, i la jove, que és per antonomàcia la sardana de Porreig. Ratxeta. Gracias.
Thank you.
one.